un honor haver rebut el Premi de Divulgació Científica en Català 2024 de l'Associació Catalana de Comunicadors Científics. Aquest premi no seria possible sense la col·laboració amb els científics, amb l'equip científic que també ho ha fet possible, que és el Rafael Mercè i la Núria Catalán. Moltíssimes gràcies per acompanyar-me en aquest procés. I també voldria felicitar la resta de finalistes, que realment han estat projectes super innovadors i inspiradors, i agrair profundament a l'associació que ens doni l'oportunitat als divulgadors científics de poder mostrar la nostra feina i fer que aquesta cultura científica arribi més lluny.